El passat dijous va tenir lloc al Seminari de Barcelona la inauguració de la 24a Trobada Nacional de la Pastoral del Sord d'Espanya, una iniciativa que es durà a terme fins al proper dia 28. La trobada, organitzada pel Departament de Pastoral del Sord dins la Comissió de Pastoral de la Conferència Episcopal Espanyola, va comptar amb una eucaristia presidida pel cardenal Sistac i concelebrada pel president de la Comissió de Pastoral de la CEE, el bisbe Sebastià Taltavull. La missa va ser especial, ja que també es va realitzar en llenguatge de sords a càrrec de mossèn Pagès. Des de fa 24 anys, les diòcesis en les quals hi ha pastoral per persones sordes es reuneixen per compartir experiències i formació de vida cristiana. El tema d'aquest any ha estat viure l'Evangeli amb alegria, centrat en l'Evangeli Gaudium del Papa Francesc. El cardenal Sistac en va fer referència durant la seva homilia. El que el Papa nos dice, salir de la Iglesia, ir al mundo, a la ciudad, ir a las periferias, ir a encontrar donde está la gente, la familia, el trabajo, los amigos. Y con eso termino, en los evangelios. Jesús nos ha dicho esta noche, yo os he dicho estas cosas para que mi alegría esté en vosotros y sea completa. Gracias, Señor. Gracias. Es la palabra que tenemos que decir. A veces no podemos decir otra. Gracias. Una trobada, doncs, que durant aquest estiu a Barcelona servirà per acollir amb germanor i calidesa a tots els sords lluients col·laboradors de la Pastoral del Sord de tot Espanya.